Sabies que Rússia també forma part d'una organització regional? Avui et presento la Unió Euroasiàtica, la Unió Europea Made in Russia. Amb la dissolució de la Unió Soviètica es va crear la Comunitat d'Estats Independents, que al final acabaria evolucionant cap a la Unió Econòmica Euroasiàtica. Al llarg de tot aquest procés s'han anat perdent alguns països, fins que l'any 2015 finalment es va formar la Unió Econòmica Euroasiàtica amb 5 països: Bielorússia, Rússia, Kazakhstan, Kirguizistan i Armènia. Tot i que Armènia sembla que prefereix apropar-se a la Unió Europea. Entre els seus objectius s'hi troben la formació d'un mercat i una moneda comuna, que recorda bastant a la Unió Europea, tot s'ha de dir. Ara, això de la moneda sembla que va per llarg. La Unió Euroasiàtica compta amb diverses institucions, com el Consell Suprem, que és la reunió dels caps d'estat, i la Comissió Econòmica Euroasiàtica, que s'encarrega de la implementació de les directives i les polítiques. Vaja, que semblen calcades del Consell Europeu i la Comissió Europea. L'organització també té el potencial d'expandir-se. Països com Turkmenistan o Uzbekistan han mostrat interès en entrar. I a més, també hi ha negociacions amb altres països de la regió com Tadjikistan i Síria. Per la seva part, Geòrgia, Moldàvia i Ucraïna, que també serien objectius de la Unió, semblen més interessades en apropar-se a la Unió Europea. I Armènia, per la seva banda, també sembla que s'apropa cada dia més a la Unió Europea, allunyant-se de la influència russa. Això, per tant, crea algunes tensions, ja que els dos països intenten influenciar els mateixos països de l'Europa de l'Est. Tot i que, sent sincers, aquí l'únic que té poder de persuasió real és la Unió Europea. Ara bé, en realitat sembla més un instrument de Putin per a mantenir la influència russa a la regió, que un dia va ser part de la Unió Soviètica, més que per fer prosperar econòmicament els països que hi pertanyen. I tu què en penses? Deixa'm la teva opinió als comentaris.